Molt bon dia. En primer de tot, vull agrair la vostra assistència en aquesta reunió de l'Àrea d'Innovació, Governs Locals i Cohesió Territorial per donar suport als municipis de menys de 5.000 habitants a través dels Consells Comarcals. Modernitzar les estructures organitzatives municipals, digitalització i transparència és la nostra funció. Però permeteu-me que faci un preàmbul dient que m'hagués agradat fer aquesta reunió a l'antiga manera, no? Trobar-nos a tots, veure'ns les cares en una sala, però com sabeu estem en aquest moment de la pandèmia del Covid que ens afecta des de fa un any i ens ha obligat a canviar la nostra manera de relacionar-nos i també de treballar. Ho estem veient en tota la feina del teletreball. Les videoconferències han substituït les reunions presencials i ens ha imposat unes trobades virtuals, molt més fredes. Però també us puc assegurar que en aquest projecte que avui us volem presentar, amb el seu impuls i seguiment, trobareu tot l'escalf del meu equip i de la institució, la Diputació de Barcelona. En concret, m'acompanya el senyor Xavier Forcadell, coordinador de l'Àrea d'Innovació, Governs Locals i Cohesió Territorial, i que està aquí al meu costat, i amb la pantalla comptem també la presència de tot l'equip directiu de l'àrea. Veiem a la senyora Nico Pérez, gerent del Servei d'Assistència de Governs Locals, molt benvinguda. El senyor Joan Antoni Olivares, cap d'Innovació Digital, del Gabinet d'Innovació Digital. El senyor Enric Enrans, director del Servei de Formació, moltes gràcies per estar aquí. I, en últim lloc, el senyor Lluís Ramírez, que és el director dels Serveis Tecnològics i Sistemes Corporatius. Moltes gràcies a tots, des del senyor Forcadell, com tot l'equip directiu de l'àrea, el seu esforç i el seu treball diari envers ajudar a tots els ajuntaments. Estem convençuts que aquests programes que us presentem són una oportunitat per treballar millor i sobretot per donar millors serveis a el que ens interessa a la ciutadania i afrontar els reptes que ens interpel·len. Catalunya és un país amb 947 municipis. D'aquests, 736 tenen menys de 5.000 habitants. Què vol dir això? Podria semblar que comarques, que en les comarques de Barcelona, on la major part de la població del país és on hi resideix, no hi ha municipis, hi ha pocs municipis petits, però no és així. Els que som de la Catalunya interior, Catalunya central, els que som de comarques com Osona, Berguedà, Bages, Anoia, Vallès Oriental, sabem perfectament que tenim un bon nombre de municipis petits. D'ells, a la nostra demarcació, hi ha 181 municipis que tenen menys de 5.000 habitants. I això ens fa que des de la nostra àrea hi tinguem de tenir una sensibilitat especial. Això implica, en aquests municipis, estructures petites de govern i administració i pressupostos també en poc volum. I també dificultats per donar resposta amb les capacitats tècniques, amb l'àmbit digital, de governança i fins i tot la dificultat per captar talent i posteriorment conservar-lo. Potser m'haureu escoltat dir que la cohesió territorial i la cohesió social van de la mà, que sense la primera no és possible la segona. I la cohesió territorial passa perquè el teu lloc de residència no suposi una diferència a l'hora d'accedir a serveis, tenir oportunitats o desenvolupar un projecte professional, personal o familiar. Vam decidir, amb aquest govern que governa la Diputació, crear una àrea nova, que és l'àrea d'innovació, governs locals i cohesió territorial, per donar un pas ferm per avançar amb l'assistència i suport als municipis i als programes que us presentem i tractem justament d'això. I ens fa molta il·lusió presentar aquests programes, perquè en primer lloc el programa de suport a la cobertura de funcions reservades als funcionaris de secretaris d'intervenció, que són dues figures molt importants als ajuntaments, els que en donen seguretat jurídica i cobertura, els alcaldes i alcaldesses amb la seva gestió. I ens trobem amb un triple problema, que és una realitat. La primera és que hi ha una manca d'oferta per cobrir la demanda, atès que l'Arsal va recentralitzar les convocatòries. En segon lloc, la rigidesa de la normativa, que impedeix acumular més d'un municipi. I, en tercer lloc, la disponibilitat econòmica per pagar aquests sous
des d'un ajuntament petit. Per tant, això és un problema. I tot això sumat al fet que moltíssims ajuntaments no comptin amb aquesta figura de secretari o de secretari interventor. Per tant, aquesta és una realitat que nosaltres des del principi del mandat hem volgut donar-hi una resposta i estem treballant i arribem a la fi per donar-vos suport als Consells Comarcals per aquesta qüestió. En segon lloc, el programa de suport a la cobertura de funcions de tècnics d'arquitectura i enginyeria. Sé que molts ajuntaments teniu problemes que no teniu un arquitecte, no teniu un enginyer, i molts ajuntaments tenen problemes per disposar d'aquestes places perquè sovint no disposen de suficient massa crítica per tenir la plaça de funcionari en plantilla. I acaba resolent-se de forma temporal o col·laboracions externes d'aquests professionals. En tercer lloc, el programa de suport en gestió digital i govern obert, que és clau avui dia. I la pandèmia ens hi ha fet implicar el 100%. Aquesta és una qüestió que sempre ha estat important, però que avui ha esdevingut imprescindible. La pandèmia Covid ens ha obligat a accelerar el procés de canvi i adaptació a una nova forma de gestionar i atendre la ciutadania. I la nostra voluntat des de l'àrea i de tot l'equip directiu és ajudar-vos a fer aquesta transició. En quart lloc, el programa de captació de talent jove. Això és importantíssim, no? Volem arrelar a la població del territori i evitar el despoblament. Això és molt important. Jo quan vaig al Berguedà o vaig a zones nords d'Osona o al Bages i veig que hi ha poblacions on la gent jove marxa perquè no té oportunitats, per tant aquí tenim d'intentar de captar talent jove. I la manera de contribuir des de l'administració de forma positiva és també ajudar a captar aquest talent jove, formar-lo, assessorar-lo i posteriorment conservar-lo fent atractiva la contractació. Aquests són els quatre eixos, els quatre programes que us volem presentar avui. Els Consells Comarcals hi ha els presidents, per tant els hi volem presentar i que les primeres setmanes podreu concretar amb les necessitats que us fem arribar des del vostre territori. Vull aprofitar també a fer un agraïment a la tasca dels Consells Comarcals i el suport i col·laboració que estan mostrant amb aquests projectes. Consells Comarcals van néixer com una administració pròpia de Catalunya que certament a vegades han estat una mica infravalorades amb l'administració estatal. La conseqüència més greu d'aquest fet és la seva absoluta manca de finançament, més enllà de que reben del govern de la Generalitat, des de les aportacions dels municipis i des del suport de la Diputació. Sovint, a vegades, tenen crítiques, sempre surten els primers llocs del rànquing com a administracions a fer desaparèixer, per tant, nosaltres de l'àrea veiem que són administració clau a nivell de la comarca. Però la realitat del nostre país és molt més complexa que no pas aquesta visió simplista i a vegades a voltes demagògica. La funció que els Consells Comarcals fan de coordinació en la prestació de serveis, d'economia, d'escala en molts àmbits i coordinació dels ajuntaments més petits és absolutament imprescindible i tindreu amb nosaltres tot el suport de l'àrea. I en aquests projectes que avui us presentem, la seva implicació serà absolutament capdalt. Per tot això, el meu agraïment personal i la meva total disposició a col·laborar amb vosaltres. Dit això, i disculpeu que poder he fet una introducció poder una mica massa llarga, però sí que m'ha agradat parlar dels quatre eixos que nosaltres avui us presentarem, passaré la paraula al senyor Forcadell, que com a coordinador de l'àrea explicarà amb més detall els programes que us he esmentat i com desenvolupar-los plegats. I posteriorment obrirem un torn obert de paraules. Moltes gràcies. Senyor Forcadell, quan vulguis, tens la paraula. Moltes gràcies, diputat. Molt bon dia a tots i a totes. Bé, com ara el diputat s'hi estava referint, el que farem a través també d'aquesta presentació succinta però prou il·lustrativa doncs és desgranar una mica més el conjunt dels quatre àmbits d'actuació que el diputat doncs ara presentava i sobretot fer-ho també des d'una progressivitat i des d'una gradualitat que és el que una mica doncs, volem compartir. Si us fixeu, hem il·lustrat amb aquest paraigua, que jo crec que és gràfic, el marc del que estem treballant nosaltres. En aquest sentit, vàrem elaborar uns temps difícils, perquè va ser just a l'inici també, doncs ara farà un any de la pandèmia, tota una estructura de treball, no només doncs, des de la vessant
més directiva, sinó també implicant a totes les àrees de la pròpia unitat orgànica nostra, però també a altres àrees de la corporació. I vàrem redactar el que hem anomenat un protocol general de col·laboració amb els Consells Comarcals, que és un marc, que és un paraigua, que dona cobertura a les quatre línies. Algunes, ara ho veureu, molt més concretades, altres més incipients. Però és una idea transversal que ens dona seguretat jurídica i ens dona l'amplitud on encaixar els diferents programes. Per tant, tenim un primer programa de suport a la cobertura de funcions reservades, Secretaria d'Intervenció, un segon programa de suport a la cobertura de funcions tècniques d'arquitectura i enginyeria, el tercer, el programa de suport en gestió digital i govern obert i, finalment, el programa de captació de talent jove. Però tot això s'articula en base a un protocol general que es va aprovar a finals del mes de juliol d'aquest darrer 2020 i és el que ens permet, a partir d'aquí, progressivament anar desenvolupant els distints programes. Per tant, aquí hi ha una tasca que vàrem fer, insisteixo, a partir del mes de març, i jo també, si m'ho permeten, vull agrair molt especialment l'impuls del diputat Arimany en aquest projecte, perquè la veritat és que eren unes dates complexes, i també la generositat i l'impuls de tots els presidents i presidentes i gerents dels Consells Comarcals que ens varen també des d'aquesta perspectiva fer el seu procés també per coadjuvar a que aquest projecte sigui una realitat. I internament, també vull agrair públicament a la Secretaria General, a la intervenció i a les àrees més tècniques la redacció i, per tant, també l'adhesió de tota aquesta articulació que aquí veieu. Primerament, el que vàrem fer va ser una presentació als presidents i equips directius dels Consells Comarcals per manifestar el seu interès. A partir d'aquí, vàrem fer una cosa que hauria de semblar òbvia, però que sovint en el nostre país costa, que és unes dades diagnosi, i, per tant, quina era la realitat concreta, quants municipis amb cada demarcació comarcal van comptant amb aquestes figures des d'una, diguem-ne, situació concreta. El resultat és que, com més et vas allunyant de l'àrea metropolitana, hi ha territoris que tenen vacants més del 50%, per tant, unes xifres significatives, i a partir d'aquí vàrem iniciar també converses amb la Generalitat de Catalunya per la part de les funcions de Secretaria d'Intervenció i amb la resta també d'entitats del propi territori per compartir-ho. I vàrem aprovar aquest protocol, que hem dit en la diapositiva anterior, i a partir d'aquí es va produir l'adhesió dels Consells Comarcals, és a dir, aquells que voluntàriament volen participar d'aquest programa, que després en veurem una mica quins són els requisits, però que engloba bona part de tot el nostre territori, o per dir-ho al revés, que engloba tots els territoris que compten almenys amb 5 municipis de menys de 5.000 habitants, per tant, tots els menys metropolitans, per dir-ho d'alguna manera. I a partir d'aquí hem buscat l'articulació jurídica i econòmica per fer arribar els nostres ajuts. I això s'ha instrumentalitzat a través del catàleg del 2021, que es va aprovar fa poques setmanes, i per tant són línies actualment operatives. A partir d'aquesta data que avui presentem, què és el que estem elaborant en aquests moments? L'articulació dels instruments de col·laboració amb els Consells Comarcals i l'execució i seguiment pròpiament del programa. Nosaltres ens donem tot aquest any per veure com ens està funcionant, per tant el programa s'engega ja, però per veure com va funcionant, i tenim també una comissió de seguiment per anar introduint les millores que es vagin produint per poder-les implantar en els anys subsegüents. Per tant, una mica més esquemàtic, tenim un protocol general que recull aquestes tres funcions bàsiques, a més la del captació del talent, que és transversal, amb uns instruments de relació, com deia, els dos primers a través d'uns convenis específics, el tercer amb una xarxa més madura ja de govern digital, ara ho desgranarem, i a través del catàleg l'aportació del finançament i del suport tècnic i material que des de la Diputació oferirem als Consells Comarcals. En el primer del bloc, el suport al reforç intern de les estructures tècniques municipals i la captació del talent, ho hem desgranat en tres apartats. I aquests tres s'enmarquen, insisteixo, en el marc d'un conveni específic que nosaltres ja hem aprovat internament i que estem en aquests moments passant també amb els Consells Comarcals que s'hi estan adherint. El primer hi hem posat el de l'arquitectura i enginyeria. Aquí una de les realitats que ens trobem és que hi ha, s'hi referia ara el diputat, hi ha molts municipis que compten amb un professional liberal, però no està a través d'una figura
funcionarial, de l'Estatut de la Funció Pública, doncs cobert a través almenys d'un funcionari d'interí o el desitjable que seria un funcionari de carrera. Per tant, la nostra obligació és ajudar amb aquests municipis a través dels Consells Comarcals per fer-ho també mancomunadament i aprofitar economies d'escales i alhora també per reforçar i coordinar-nos amb alguns Consells Comarcals que històricament i de forma incipient han començat a crear aquestes figures, doncs fer-hi arribar també la nostra col·laboració, que és doble, després ho veurem. Té una part, diguem-ne, tècnica i material i una segona part econòmica. I per tant, aquí fem aquest assessorament i suport des d'una perspectiva tècnica i la idea és que es generi tota una xarxa de coneixement que acabi culminant amb una xarxa comarcal d'assistència a l'organització municipal en els propers mesos o en els propers anys, una vegada això ja tingui doncs, un recorregut establert. El segon és el que estableix les funcions reservades a Secretaria d'Intervenció. Aquí va una mica més lent que el primer perquè conjuguin dos factors gens menors. El primer, que hi ha una multiplicitat de competències entre diferents administracions. Aquí hi té un paper molt important l'administració de l'Estat, un paper també importantíssim la Generalitat de Catalunya i finalment el suport que hi puguem fer des de les diputacions. En converses també amb la Generalitat de Catalunya, ells darrerament han tret una borsa d'interins arreu de Catalunya, després també aquesta borsa s'ha ampliat amb les aportacions que s'han fet des de l'INAP, i per tant, aquí, en lloc d'iniciar processos selectius, etc, el que fem és esperar a veure com evoluciona aquesta borsa, quina és la demanda concreta que ens arriba per part dels Consells Comarcals i aquestes comissions de seguiment en els propers mesos i també doncs, de conformitat amb com s'acabi de definir la prestació efectiva d'aquest servei. Aquesta és una qüestió que estem parlant també amb la Secretaria General i amb la intervenció de fons de la Diputació de Barcelona, veure com concretament s'acaba executant. Nosaltres ja ho hem previst, ja hi hem posat també assessorament tècnic, bases reguladores, assistència a òrgans de selecció, però insisteixo, hem de veure aquestes properes setmanes com acaben de conjugar totes aquestes peces. Val a dir, però, i faig un parèntesi, que la Diputació de Barcelona, a través de la Secretaria General, la senyora Petra Maillo, fa molts anys que ja tenen una línia específica de suport econòmic en els municipis de fins a 2.500 habitants que doncs, tenen la degudament coberta la plaça de secretari interventor. La idea és com tot això doncs, acaba conjugant amb una pràctica, diguem-ne, concreta i més efectiva per part de totes les administracions que hi tenim competència. Insisteixo, la Diputació de Barcelona, molt especialment també la Generalitat de Catalunya, amb qui hem tingut converses, i també no podem oblidar amb l'Estat, en la mesura que és un cos d'habilitació estatal. I finalment, el diputat s'hi ha referit ara, em sembla molt important, el programa de captació de talent jove. Ens acompanyen també tots els nostres directors, els heu vist al principi, n'hi ha un que particularment doncs, hem de donar-hi una especial incidència, que és amb la formació i sobretot anar a captar aquest talent jove a les universitats. I per tant, com fem també que aquest talent ens arreli al territori. Algun dels presidents que avui ens acompanya, en les reunions de treball prèvies, ens deia, a nosaltres no ens preocupa tant treure una o dues places d'enginyer mancomunada per prestar serveis, sinó que s'hi acabi presentant gent, i preferentment gent del territori, perquè l'experiència ens diu que algunes d'aquestes ofertes públiques queden desertes o amb molt poca participació, segurament per dos factors. Per un desconeixement de molta gent jove que s'està graduant a les nostres universitats, de que l'administració pública hi ha una sortida professional òptima, però també doncs, perquè no hi fem especial tasques de difusió. I per això hem previst aquest programa també d'intentar fer-nos més propers a la gent jove que està acabant doncs, els seus estudis universitaris o que els hagi acabat per engegar-los també doncs, des d'aquesta perspectiva la iniciativa de que s'hi puguin presentar. I com tot aquest discurs, diguem-ne, com s'articula de facto, diguem-ne, efectivament a través d'aquest catàleg, com es va canalitzant. Doncs aquí ho veieu. Des d'una perspectiva de recurs tècnic i material, amb el disseny i elaboració de bases, del procés selectiu, assistència als òrgans tècnics, fent el seguiment, etc, però sobretot i molt important, amb el recurs econòmic. El recurs econòmic que vol dir fer arribar diners als Consells Comarcals per tal que això sigui possible i que complementi aquesta realitat. Sovint estem davant, i amb les reunions prèvies això ha anat sortint, d'una problemàtica que no exigeix tant transferència econòmica, sinó com tot el que hem dit abans.
captació de talent, explicar-ho a la gent, formació, etcètera, etcètera. Però és evident que sense l'impuls econòmic de la Diputació seria molt més difícil doncs, que això diguem-ne, pogués tirar endavant o pogués acabar-se de consolidar en aquells consells comarcals que incipientment ho havien iniciat. Per això hem fet una distribució que ens sembla que és també proporcional a la realitat territorial i, per tant, que doni impuls també a la cohesió del territori. Fixeu-vos que els destinataris d'aquest recurs econòmic del catàleg, que insisteixo, ja està en vigor, és tots aquells consells comarcals que tinguin més de 5 municipis inferior a 5.000 habitants. Per tant, per entendre'ns, dels 11-12, perquè el barcelonès ja sabeu que està en un procés de dissolució, per tant, dels 11, pràcticament doncs, la seva totalitat. I quins són els requisits per accedir al recurs econòmic del catàleg? Està adherit amb aquest protocol general, que en aquests moments doncs, ja hi estan tots, articular també el conveni específic que hem vist abans, que s'aprovi, i que aquesta, en aquest cas és molt important, que aquesta selecció del personal es faci entre personal funcionari de carrera o interí. Per què és molt important això? Perquè des de la gerència dels serveis d'assistència del govern local, que com sabeu és qui presten el suport jurídic en els contenciosos, etcètera, etcètera, ens estem trobant cada vegada més que hi ha moltes sentències que invaliden actes que hagin implicat exercici d'autoritat, que hagin intervingut personal que no té la condició de funcionari. Per tant, això no obsta que aquells professionals tècnics que estiguin als consells comarcals o als ajuntaments prestant els seus serveis no ho puguin continuar fent. El que estem dient és que, a més, n'ha d'haver algú que tingui habilitada la signatura per també dotar de seguretat jurídica en aquest procés. I, finalment, hem establert dos trams. Aquells consells comarcals que tinguin de 5 a 20 municipis de fins a 5.000 habitants i un segon tram, aquells que tinguin d'entre 21 a 45 municipis fins a 5.000 habitants. Per tant, la nostra idea és intentar doncs, ajudar més allà on, segons les dades, veiem que hi ha una especial necessitat, que és els territoris menys poblats. I finalment, insisteixo, doncs, a través del catàleg de serveis del 21 s'instrumentalitza això. Per tant, aquesta és la primera part, diguem-ne, del que nosaltres hem plantejat. La segona, que està íntimament connectada amb la primera i que té com a tronc matriu el protocol general que establíem al principi, és la xarxa de suport al govern digital, articulada per donar suport a la gestió digital i al govern obert. Com ho hem articulat a través d'aquí? Doncs una mica amb el mateix esquema, és la col·laboració efectiva entre la Diputació i els Consells Comarcals per establir una acció conjunta per a l'impuls, el suport i l'acompanyament als ajuntaments en una matèria especialment sensible en aquests moments, com és l'administració digital, però també la transparència i el bon govern en el territori. Quin és el model relacional que hem establert? Doncs a partir de l'aprovació d'aquesta xarxa de suport al govern digital, que com veieu ja ha estat aprovat per la Diputació en la darrera Junta de Govern, a la Junta del 28 de gener del 2021, establim un model col·laboratiu que té dues vessants. Una multilateral, que és tot el comitè de la xarxa. Per tant, aquí hi ha la idea de que hi hagi anualment i a través de les comissions de seguiment unes reunions de tots els agents implicats perquè cada any doncs, això es va millorant. Per tant, una mica com deia el diputat, ara hi sembrem la llavor i amb aquesta progressivitat, a mesura que es vagin implantant els programes, doncs aquí també hem de veure en els propers anys què és allò que podem cada vegada fer millor tots plegats, i una bilateral, que directament és la Diputació amb els propis Consells Comarcals. I en aquí doncs, hi ha l'enllaç exacte on es desplega aquest protocol que ja tenim articulat. I finalment, com deia abans, aquesta adhesió a la xarxa del govern digital comporta aquest impuls a través d'una tramitació i ajuda en el finançament. I aquí doncs, també teniu imatge i semblança de com ho fèiem amb el recurs anterior, una mica doncs, la finalitat. Tant amb un com amb l'altre tenim un termini que és fins al 30 de setembre, és un termini perquè ens permeti també tenir temps a final d'any de tenir una fotografia exacta de l'any 21 per poder implementar les millores necessàries o el creixement doncs, necessari a través de l'exercici següent. En aquest cas, les despeses que podem finançar són les de capítol 1 i 2 i també hem fet un esquema en funció de la població, és a dir, en aquells municipis de menys de 5.000 dels consells comarcals que tinguin més municipis de menys de 5.000 habitants, hi ha també un esquema doncs, de major finançament, perquè també s'articula una acció concreta, que és en els municipis de menys de 1.000 habitants ajudar-los amb una matèria especialment sensible com és la transparència. En aquests municipis
no n'hi ha prou en tenir un portal de transparència, sinó sobretot el que necessitem és que sigui dinàmic, evolutiu, que estigui carregat de continguts i, per tant, a través d'aquestes figures doncs, de suport entre la Diputació i els Consells, la nostra idea doncs, és també que s'articulin aquests programes de menys de 1.000 habitants. I, lògicament, molt vinculat amb això, amb la implantació del CEDIVA, que és l'eina metodològica que la Diputació, ja fa 2 o 3 anys, va implantar i que aquest darrer any és quan ha tingut l'evolució més clara de gestió documental i digital dels nostres ajuntaments. Per tant, la idea és que ens ajudin sobretot amb la implantació del CEDIVA, però també amb l'evolució d'aquest programari. Tindrem en les properes setmanes, a través d'altres programes que estem treballant en aquests moments com a àrea, de tornar-ne a parlar, però és altament significatiu el nombre d'ajuntaments que estan ja amb aquesta solució. La focalització, com heu vist aquí, és per municipis de fins a 5.000 habitants i aquests, no ho torno a repetir, són els eixos. L'administració digital, molt particularment el CEDIVA. Parlem de l'administració digital perquè aquí hi ha una cosa que també està interrelacionada, que és no només com ajudem els municipis i els consells comarcals a la digitalització interna, sinó com a través de diferents programes fem que aquesta digitalització arribi també a les entitats i a la ciutadania, perquè sigui un règim doncs, bidireccional el que impulsi aquesta administració digital. I recalco, en aquests municipis de fins a 1.000 habitants, especialment també totes les qüestions de transparència. I finalment, doncs, aquí teniu les condicions, els destinataris, els consells comarcals amb més de 5 municipis de menys de 5.000 i els requisits que senzillament són haver-se adherit a la xarxa i aportar recursos humans per al suport bàsic i el suport específic en funció dels recursos econòmics assignats. És a dir, en aquest cas, nosaltres admetem que en el nostre finançament es pugui reforçar les plantilles internes que ja tenen els consells comarcals dedicats especialment a aquests serveis i que ara requerirà de major dedicació i que, per tant, es pugui suplementar amb els nostres recursos o bé, fins i tot, que es pugui contractar personal especialitzat, captant talent jove, etcètera, etcètera, no ho reitero, però diguem-ne que tingui també un cert coneixement perquè doncs, la realitat de l'administració digital en aquí està una mica més avançada. I a través d'aquesta doncs, línia del catàleg que feia referència abans, tenim un recurs complementari que és la promoció del canal electrònic també entre les empreses i les entitats. I finalment, a mode de resum, quina és la situació actual i doncs, els propers passos. Doncs aquí ho veieu, conveni específic amb la primera part, estructures tècniques internes i captació de talent jove. Els consells comarcals ara ens poden sol·licitar aquest recurs al catàleg a partir de la seva aprovació, que ha de ser amb la part dels secretaris i interventors, doncs una mica més veient com s'acabi desenvolupant el programa, com he dit abans, però amb la part dels enginyers i els arquitectes ja pot ser molt més ràpid fins i tot en aquestes properes setmanes. Doncs establirem també unes comissions de seguiment per veure aquesta prova doncs, pionera, aquest programa efectiu, com ens va evolucionant i a partir de l'exercici següent doncs, poder incorporar tot allò que de l'experiència pràctica creiem que pugui ser millorable o fins i tot, que seria el desitjable, veure si podem ampliar la focalització del nombre de municipis amb habitants. Però lògicament hem de començar per una part doncs, que poguéssim també assumir. I el mateix amb la gestió digital del govern obert. En aquest cas és l'aprovació a l'adhesió en aquesta xarxa de suport al govern digital. I el mateix, sol·licitar el recurs, dotar, formar els equips i el desplegament tècnic amb els serveis i les activitats. Per tant, en aquí el que s'articula és aquesta doncs, voluntat, ho deia el diputat al principi, de reforçar els equips tècnics, de reforçar la digitalització en aquests moments especialment significatius pel que fa doncs, en aquest apartat i, jo diria, resoldre una mancança estructural històrica, que és que des de les diputacions doncs, s'ha fet molta feina, però se'n pugui fer molta més, en aquest cas també de la mà dels consells comarcals, per arribar als municipis de menor població, que no es pot establir un paral·lelisme general, però gairebé en la seva totalitat, és equivalent als municipis amb menor capacitat interna tècnica i que, per tant, des d'un ens supramunicipal com els nosaltres hi puguem arribar-hi perquè és també la millor manera de poder contribuir a la cohesió del nostre territori. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Forcadell. I ara entrarem en un torn obert de paraules i es poden fer les preguntes a través del xat de la plataforma Zoom
indicant el nom i institució al que pertanyen. Si no volen fer una pregunta directa, més o menys poden deixar la pregunta al mateix xat. Quan vulgui, el control tècnic. Tenim preguntes? Aquí hi ha 11 preguntes, no? Hi ha preguntes per escrit? Hi ha 11. Serveis tècnics estan mirant les preguntes que s'han fet i ara ens les passaran. No tenim cap pregunta. Ja veig que hi ha comentaris al xat, però... Bueno, que no hi hagi preguntes és molt bona senyal perquè ha quedat molt clar. Vull dir que aquí jo crec que és una il·lusió aquest programa pels Consells Comarcals per donar suport a aquests municipis petits, tal com ha explicat el senyor Forcadell, i jo com a responsable de l'àrea és una satisfacció haver presentat aquest programa, no? Perquè fa molt temps que hi estem treballant. Ho saben, per exemple, jo he vist la imatge que ha sortit aquí un moment el senyor Banús, vicepresident del Consell Comarcal d'Osona, la necessitat que es tenen els municipis petits d'aquest programa. Per tant, això ho posem endavant, reiterar el nostre agraïment per la vostra assistència i interès i sobretot per la complicitat i treball plegat. Nosaltres volem ser còmplices amb els Consells Comarcals per tirar endavant aquest projecte i segur que el desenvoluparem. I segon, dir-vos que avui amb aquesta presentació ens posem a la vostra disposició per parlar-ne i definir així el suport concret que us donarem i d'acord amb les vostres necessitats. Hi ha alguna pregunta, em diuen, des dels serveis tècnics? Endavant. Sí, bon dia. Miquel Colom pregunta quina és la garantia de futur del programa. Molt bé, si us sembla, jo mateix, diputat. Bé, saludo el senyor Miquel Colom, que és el secretari del Consell Comarcal d'Osona. Jo crec que el diputat ara s'hi referia, no?, al fet que portem molt temps reunint-nos amb els equips directius i també amb els equips tècnics. Em sembla que en algunes reunions ja... Ja ho hem reiterat, la voluntat de la Diputació és que aquest programa ha vingut per quedar-se. I jo crec que la prova més evident del compromís de la Diputació amb això és que, com saben, per primera vegada el catàleg, aquesta legislatura, s'articula de mandat, no amb anualitat. I, per tant, és un recurs de continuïtat en els exercicis 21, 22 i 23. Lògicament, aquest govern no podria tampoc vincular amb els propers governs, que és el que ha de fer, però com a mínim, en el marc d'aquesta legislatura, aquest programa hi és, no tinc cap dubte que en el futur també, i la prova fefaent del que estic dient és que el catàleg està pensat amb aquesta visió final del mandat d'aquesta legislatura, com a mínim. Tenim una segona pregunta, també de Miquel Colom, en relació amb la primera. Pregunta si es millorarà l'ajuda, perquè comenta que l'actual és manifestament insuficient, que només cobreix una tercera part dels costos de personal. Bé, em sembla que aquesta pregunta l'hem respost diverses vegades. La Diputació ha de fer una realitat, que és que el programa sigui viable econòmicament. I no hi ha només un Consell Comarcal, sinó pràcticament n'hi ha 8, i per tant hem de veure com engega. I tenim Consells Comarcals, amb qui hem anat parlant també de forma activa, que aquest programa ja el tenen implantat des de fa molt de temps i que amb qui hem ajustat també una mica quines eren les necessitats concretes i ens manifesten que amb els imports actuals són suficients per cobrir la demanda que algun d'ells ja tenen acreditada des de fa molt de temps. Hi ha altres Consells Comarcals que no tenen res creat i han de veure quina és la demanda concreta que acabi existint. Per això és important també dotar-nos de proporcionalitat. Jo crec que amb les funcions amb les que estem parlant, i amb el diputat n'hem parlat moltíssimes vegades, per a una institució com la Diputació, que manifesta avui públicament que aquest és un programa prioritari, amb els imports que nosaltres hi hem posat per aquest 2021, ja més que suficient. Entre altres coses, perquè recordem que darrere d'aquí ara han de venir processos de creació de llocs de treball, processos selectius, que això també ens porta una bona part, diguem-ne, de l'any, i ens permetrà també una avaluació. I no tinc cap dubte que el govern de la Diputació, si creu que en el proper exercici s'ha de suplementar, políticament el nostre diputat ja ho batallarà, però sempre que n'hem parlat a nivell intern, sempre s'ha manifestat el suport
del conjunt de la institució, jo crec que ara ho puc dir en sentit ampli, del conjunt de la institució, de que aquest és un programa doncs, que se li donarà tot el suport que sigui necessari, perquè l'objectiu que té al darrere és estructural, que és ajudar amb el funcionament dinàmic dels municipis, en aquest cas, i per aprofitar també l'economia d'escala, a través dels Consells Comarcals. Finalment, una altra pregunta. També de Miquel Colom apuntava, més que una pregunta, fa un comentari que diu que caldria aprovar una disposició reglamentària per raons de transparència. El mecanisme convenial pot donar lloc a diferències de tracte. Bé, això el comentari, en tot cas, per no convertir-ho això en un diàleg bilateral amb el secretari del Consell Comarcal, li informo també que el catàleg està tot ell, en el seu conjunt, subjecte no només a publicitat absoluta dels criteris, sinó també, des d'aquesta perspectiva, a també uns criteris de transparència pel que fa a l'assignació dels recursos, que són públics. Per tant, si vostès doncs, entren en el catàleg, allà les línies d'accés concretes i el sistema de finançament concret doncs, queda plenament determinat i, per tant, serà plenament objectiu. I insisteixo, hi ha unes comissions de seguiment on tot això, a través d'aquest any, doncs, també es podrà acabar d'articular. La idea inicial ha estat que aquells municipis menys poblats, per dir-ho d'alguna manera, siguin d'entrada els que puguin rebre més finançament. I en tot cas, aquesta qüestió, doncs, a través de les diferents comissions de seguiment, crec que n'anirem també parlant al llarg de l'any. Però insisteixo, les condicions de publicitat i transparència hi són totes perquè els criteris són objectius, diria que gairebé matemàtics i estan doncs, plasmats en, el propi, en les pròpies línies d'accés al recurs i de concessió del recurs del catàleg. Que, insisteixo, tot ell és objecte d'avaluació des d'una perspectiva de qualitat amb AENOR des de fa ja molts anys i particularment amb la transparència de la que aquesta àrea en té també les competències a nivell intern dintre de la corporació. Alguna pregunta més? Sí, hi ha una pregunta, crec, d'un usuari que és Cornella S.A.A., que pregunta, no sé si s'ha dit al principi, però quina és la disposició pressupostària? Sí, la disposició pressupostària en el seu conjunt que tenim en aquests moments sobrepassa el 1 milió d'euros. En la primera part del programa estem a l'entorn del 1 milió d'euros, amb la part de digitalització i transparència una mica més de 250.000, amb el compromís que tenim tots plegats de que si aquests diners, doncs aquest any, veurem en funció de l'execució del programa si s'han de suplementar una mica o si no hi arribem. Val a dir també que una quantitat similar la teníem al pressupost de l'any 20. El que passa que, degut a la pandèmia, no vam poder ser el suficientment àgils, tots plegats, per poder articular, però aquells consells comarcals que sí que ja tenien places creades varen poder ajudar-los en el mes de desembre amb una part del finançament d'aquestes figures. Per tant, ja hi ha, per dir-ho així, una tradició, si m'ho permeten, en què els pressupostos públics de la Diputació hi hagi una quantitat, com a mínim, equivalent a una mica més d'un 1 milió d'euros. D'acord. Ara hi ha un torn de paraula. Demana Eloi Hernández, vicepresident del Consell Comarcal del Bages. Endavant, Eloi, activa el micro, pots fer la teva pregunta. Gràcies. No se't sent, Eloi, no se't sent. Hola? Ara sí, ara sí. Sí, em sentiu? Sí, ara sí, ara sí. Molt bé, perfecte. Bon dia a totes i a tots. D'entrada, deixeu-me que agraeixi i que feliciti en aquest cas a la Diputació per aquest recurs tan necessari a nivell de Consells Comarcals i, en definitiva, dels ajuntaments. A més, és un goig sentir que en aquest cas sí que es fa amb criteris de redistribució i d'equilibri territorial, que sovint doncs, també aquells ajuntaments que som més petits reclamem que es tinguin en compte el màxim possible amb totes les polítiques que es fan des de la Diputació. Només un dubte que m'ha quedat i que és un problema concret que ens trobem al Consell Comarcal del Bages. De fet, en teniu coneixement perquè ja hem fet diverses reunions a nivell polític i tècnic, que és en quant a aquesta necessitat de que les persones que es contracten siguin funcionaris o funcionaris interins, cosa que entenc perfectament el plantejament i l'argument que hi ha de fons, però ens trobem, diguéssim, amb una problemàtica al nostre Consell, on ja des de la passada legislatura tenim l'oficina tècnica creada amb diversos professionals, la majoria dels quals estan contractats per programes. Per tant, són personal eventual. Davant també d'aquesta, no, inseguretat,
que va lligada amb la pregunta també que algú feia d'aquest finançament, quan estarà lligat, doncs nosaltres ens trobàvem també una mica en aquesta por de dir, si fem uns llocs estructurals que depenen molt, per tant, també de la demanda que tenim dels ajuntaments, imaginem que ara tenim una demanda X, d'aquí un temps els ajuntaments salten d'aquesta oficina i nosaltres ens quedem amb aquest personal. No sé si m'ha semblat entendre que el requisit era que almenys algun dels membres fossin funcionaris o funcionaris interins, o és necessari que totes aquelles persones, aquells perfils professionals que entren dintre de l'àmbit subvencionable, tinguin aquesta condició. I si és així, el que també us demanaria és si ens podeu ajudar a donar-nos, no, pistes més tècniques i legals de com podem justificar de cara als nostres serveis jurídics interns dels Consells el fet aquest de dir no, el que necessitem són llocs estructurals, funcionaris interins, i quines solucions hi haurien si algun dia doncs, aquest servei es desmunta per A o per B, perquè no hi ha finançament o perquè no hi ha demanda, quines vies i quines solucions tindríem els Consells Comarcals per no generar-nos un problema important a nivell de personal. La pregunta és aquesta. I ja us demano disculpes d'entrada perquè escoltaré la resposta i m'he de desconnectar perquè tinc una altra reunió amb un altre servei de Diputació que m'hauria de connectar. Moltes gràcies a totes i a tots. Gràcies, moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Com aquesta és una tasca d'equip, jo faré també una descripció breu per intentar donar resposta i, si em sembla, li passaré també la paraula a la senyora Nico Pérez, que és la gerent, que del seu equip penja tota aquesta articulació. Però una mica el primer missatge és, jo crec que hi ha una doble realitat, que és aquells consells comarcals que parteixen de zero d'aquells que ja tenen una preexistència. És evident que tot el que es faci a partir d'ara ha de ser amb personal funcionari. I és evident que el desitjable de tot el personal fet fins la data també. Però com en tota la vida, quan hi ha preexistències, haurem d'analitzar com ho articulem i també des d'aquesta àrea, justament, és on tenim els millors experts en matèria de recursos humans, perquè la gerència de serveis d'assistència és els que us porten els diferents procediments. Per tant, jo el que us diria és, no heu de patir per això, buscarem la millor solució i en tot cas li passaria la paraula a la senyora Nico Pérez, que ja m'ha manifestat en algunes reunions de treball aquesta realitat preexistent, per si pot ampliar o apuntar alguna cosa més als efectes també de la vostra tranquil·litat. Bon dia, gràcies, president i coordinador. És veritat que tenim aquesta realitat i sí que és, ara mateix, tal com està configurada, sí que per ser la despesa elegible ha de ser personal funcionari o de carrera o interí. Però sí que és veritat que encara que tingui per programes, podrien ser aquest personal. Analitzarem en cada cas amb aquest conveni específic i la comissió de seguiment com es podria fer. És veritat que teniu aquesta por de que si són estructurals i en el dia de demà deixa de tenir objecte aquest servei perquè els ajuntaments no el necessitessin, bueno, també hi ha les vies de que perquè sigui personal funcionari, que normalment en aquest cas seria l'interès d'entrada, es pugui finalitzar i amortitzar aquestes places si fos necessari. Però en cada cas, com que farem aquest conveni específic, analitzarem la vostra necessitat en concret. Per això no heu de patir. Us acompanyarem en tot moment. Moltes gràcies. Ara ha demanat la paraula Carles Banús, del Consell Comarcal d'Osona. Si us plau, Carles, activa el micro i ja pots fer la teva intervenció. Gràcies. El vicepresident del Consell Comarcal d'Osona, el senyor Banús. Sí, hola, bon dia i també em sumo a les felicitacions de l'Eloi Hernández cap a la Diputació, no? En especial doncs, el diputat i el Xavier Forcadell, perquè bueno, conec el Xavier, que és un dels pares d'aquesta criatura i que portava molts anys treballant-la. A Osona, precisament, no tenim aquest servei creat i, precisament, amb la reflexió que feia el vicepresident del Consell Comarcal del Bages, no? De si, bueno, si el creem i ens fiquem de personal funcionari a dintre i llavors es marxen els municipis, què passarà? No? Com ho solucionarem? I per això mai vam atrevir-nos a acabar-lo de crear les anteriors legislatures, tot i que certament a la comarca hi ha molta demanda. Som gairebé uns 40 municipis de menys de 5.000 habitants i ara la que hem fet una mica de sondeig ja en tenim 20 apuntats. Per tant, és important això, veure una mica que pugui ser el màxim estable possible i que també els municipis no els marxin tots de cop, perquè llavors ens podem quedar amb algun tipus de problema. Aquí el que ens trobem, a banda d'això, és el que s'ha dit, la captació de talent, però sobretot el que ens plantegem és poder fer algun tipus de formació per assegurar que quan aquests professionals els tinguem ja contractats
puguin rendir al màxim, és a dir, que això sigui un cas d'èxit amb tots els ajuntaments, perquè si no ens pot passar el contrari, no? De morir que hi havia molta demanda i no. No sé si des de Diputació, a part de que ens acompanyareu, com s'ha dit, amb la redacció de les bases, sent de tribunal, que crec que això també ens anirà molt bé, i podria haver-hi aquesta part també de previsió de formació, o bé aquí hem d'activar de la formació que fa també específica l'AFM, no sé si hi ha algun tipus de proposta en aquest sentit. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Banús. Gràcies. Ara li contesta el senyor Forcadell. Bé, saludo també, per tant, doncs, el vicepresident del Consell Comarcal d'Osona, que amb el nostre diputat, que més coincideix que és el diputat doncs, per Osona, i hem tingut moltes reflexions a l'entorn d'aquest tema. Responent a la primera pregunta, una mica coincidia amb el que deia el Consell Comarcal també del Bages, per això nosaltres insistim que és important en aquells aquells consells comarcals en què es parteixi de zero, en segons quants, doncs que la primera, diguem-ne, proposta de solució no vingui acompanyada d'una visió molt alcista del procés, no? Per veure realment que la demanda sigui sòlida. Tot el que hem anat contrastant des de l'experiència que tenim de la Diputació amb altres consells comarcals, aquí en veig uns quants, diguem-ne, que ja tenen des de fa molt més temps creats aquests serveis, per citar-ne alguns i després ja intervindran si volen, però doncs puc parlar del Consell Comarcal de l'Anoia, que a través de la legislatura anterior també els hi vàrem ajudar des de la Diputació doncs amb aquest tema, i ells han fet un gran esforç. El que ens diuen és que justament el que els hi passa és que és alcista la demanda, no reduccionista, o no n'hi ha que marxen, per dir-ho d'alguna manera. Per tant, jo el que faria és una visió, diguem-ne, molt acotada a les expectatives, però també una progressivitat, perquè això no passi i anem afiançant una mica el projecte, que, insisteixo, des de l'organització té aquesta voluntat de perdurabilitat. I en el segon tema, vinculat a la formació, efectivament, no podria ser d'una altra manera. La nostra organització, sovint el diputat ho verbalitza, té adherits en els seus plans de formació més de 44.000 empleats públics. Per tant, som un dels formadors de primer ordre d'aquest país. I amb un programa que a més s'escau dintre de la mateixa àrea on hi ha la direcció de formació, diria que gairebé seria temerari no preveure doncs, una formació específica doncs, per a aquest tipus de personal, específica, em refereixo a mida. I per això, a banda de que avui també ens acompanya el senyor Enric Arranz, que és justament el director de formació de la nostra institució, en els programes i en els convenis doncs, es preveu també doncs, aquesta idea formativa, que també la farem molt de la mà dels propis consells comarcals i, per tant, atenent també una mica el contingut. Jo crec que aquesta és una cosa que en matèria formativa no sempre es té prou en compte, el contingut de la realitat de la pròpia comarca, perquè hi ha comarques que tenen doncs, unes competències sectorials molt més accentuades que unes altres, diguem-ne, no? I per tant, poder reforçar, estic pensant en alguns temes que poden ser propis d'Osona, però que en canvi no es donen al Penedès, per dir una realitat, no? Doncs poder, en la mesura de que aquesta formació pugui ser pràcticament a mida, posar més incidència en uns àmbits com en uns altres. Però agraeixo, com no pot ser d'una altra manera, la intervenció i la reflexió, i la compartim i la tenim present, com he intentat explicar. Tenim una altra pregunta de Jordi Montserrat, del Consell Comarcal de l'Alt Penedès, i pregunta si tota l'estructura tècnica necessita coordinació. Bueno, afirma tota l'estructura tècnica necessita coordinació. En unes futures convocatòries es tindrà en compte estructura administrativa o tècnica de coordinació? Bé, amb el Consell Comarcal del Penedès jo diria que estem just a l'altre extrem, no? Amb el senyor Xavier Lluc, que n'és el seu president, n'hem parlat ja diverses vegades. Dic que estem a l'altre extrem perquè ells també, certament, com abans parlava de l'Anoia, però també ja el Penedès, fa molt temps que estan treballant amb aquestes línies i fins i tot tenen doncs, un edifici administratiu pràcticament a mida. Nosaltres, amb el diputat, ens hem reunit, lògicament, amb tots els consells comarcals i tenim la informació de tots. Clar, el que no podem, fixem-se que abans es deia en una intervenció, és si el finançament ens donarà per tot en aquest any i alhora pensar en poder ajudar amb unes funcions de coordinació. Jo crec que aquest primer any ens ha de servir una mica per assentar el projecte i fer una primera perspectiva, i en absolut estic descartant això per als exercicis següents, però en tot cas no em vull avançar. Jo crec que el que ens interessa a tots ara és ajudar a afiançar amb aquest creixement que hem previst per tots els consells comarcals i també per al Consell Comarcal de l'Alt Penedès. Tenim una altra pregunta. Manel Moris, dels Recursos Humans del Consell Comarcal de l'Alt Penedès, pregunta, seria el Consell qui triaria per ordre de borsa de la Direcció General després de reunir les necessitats dels diferents ajuntaments i contractaria i mancomunaria el recurs?
també pregunta, podrien igualment els ajuntaments anar directament a buscar la borsa i contractar directament? Quan ho farien els consells i quan ho farien els ajuntaments? Jo crec que estem entrant en un nivell de minuciositat, diguem-ne, que potser algunes d'aquestes qüestions, sobretot estic veient amb els referents de recursos humans, les podem tractar, si voleu, en una sessió amb tots els nostres tècnics, eh? Sense perjudici de que la senyora Nico Pérez vulgui ampliar alguna cosa dels que dic. Pensem que aquest és l'aspecte que he dit, que en aquests moments estem amb diverses converses obertes, eh? El tema de la borsa, doncs hem parlat amb la Direcció General d'Administració Local, n'hi ha una que és la que prové de l'INAP, doncs, que ens comunicaven aquests dies, que està ja a punt de sortir, l'altra ja ha sortit, però s'han de fer les proves, i per tant aquí hem de veure com acompassem els tempos, i hem de veure també internament, amb la Secretaria General de la Diputació, quin és el model de prestació més efectiva que acabem triant en funció de la demanda. Però per anar articulant alguna de les dues coses de resposta, diria, la visió que nosaltres creiem que li hem de donar és la mancomunada. Això no obsta, ho he dit abans, que per aquells municipis que vagin complint les condicions, diguem-ne, individualment considerats, la Diputació, a través de la Secretaria General d'aquesta casa, ja té una línia, eh? I alguns dels municipis de les vostres demarcacions ja estan adherits i van rebent un finançament, no? I per tant, hem de veure com conjuguem aquesta opció. Però, lògicament, el model que nosaltres pensem que ha de tenir recorregut, i veurem a través d'aquestes comissions com es va desenvolupant, és un model mancomunat. Per què? Per intentar, sobretot amb els temps difícils que ens venen econòmicament, que amb els menys recursos possibles puguem abastar el major nombre de municipis. Però caldrà veure una cosa que l'haurem de treballar conjuntament amb els Consells Comarcals, que no és menor, que és la distribució territorial. Si ho fem mancomunats, hem de veure com es mancomunen, en funció també d'un mapa geogràfic, diguem-ne, i després d'una realitat interna. No és el mateix mancomunar 3 o 4 municipis de 250 o 300 habitants a mancomunar 3 o 4 municipis de 2.500 cadascun d'ells. Per tant, això són preguntes d'un matís tècnic, està bé que les formuleu, però que en tot cas les treballarem, diguem-ne, conjuntament properament. I lògicament, la virtut que jo crec que té aquesta borsa o aquesta convocatòria és que ens estalvia els processos selectius. Així com amb enginyeria o amb arquitectura s'hauran de fer processos selectius, aquí es poden també fer processos selectius, però si ja hi ha unes borses habilitades, doncs, que permet ser més dinàmic, doncs millor. Finalment hi ha una pregunta d'Isabel Ruiz, del Consell Comarcal del Maresme, que pregunta, aquest personal, a part de donar assistència als municipis, podria realitzar tasques pròpies del Consell Comarcal? Aquesta és una pregunta que s'ha reiterat diverses qüestions. Nosaltres entenem que la prioritat 1 ha de ser donar assistència als municipis, diguem-ne, que estan dotats sense res. Altra cosa és que a través de la xarxa de coneixement que es pugui crear, doncs puguin col·laborar amb el Consell Comarcal. En el cas del govern digital i la transparència, segur. En el cas de les assistències, bueno, segur que es genera un coneixement, però els recursos, la focalització principal és perquè vagi per als municipis i preferentment per als municipis amb menys capacitat interna i estructura. Bé. No hi ha més preguntes. Hi ha algun comentari també afegit del Miquel Colom que ja us farem arribar? No es tracta de cap pregunta, sinó algun comentari ja us el farem arribar. D'acord, gràcies. Doncs moltes gràcies a tots. Reitero, moltes gràcies per l'assistència. Ens veiem properament i qualsevol qüestió hi ha tot l'equip directiu, el senyor Forcadell al capdavant, que us donarà resposta a qualsevol qüestió. Ara sí que ens tenim de posar, que això es posi en marxa de forma immediata, que és l'objectiu de tots, estar al servei dels ajuntaments, dels consells comarcals i de la ciutadania. Molt bon dia.